Al llarg del proper mes d'agost es duran a terme dues noves edicions de la iniciativa Comerç al carrer sota l'organització de la Unió de Comerços de Benicarló. La primera cita serà el proper dissabte 2 d'agost a la plaça de la Constitució i hi participaran al voltant d'uns 40 locals comercials de la localitat. A més, enguany, com a novetat, les botigues benicarlandes també oferiran els seus productes al carrer durant una vesprada de les festes patronals, concretament la del dimecres 20 d'agost. L'objectiu d'esta eixida és donar-nos a conèixer també la setmana de festes i, per supost, vendre, que tots els comerços tinguéssim unes bones ventes, unes bones festes i fer una mica de festa també. I com també hi haurà molta gent de fora, pensem que pot ser una bona idea. Això és com a novetat, no sabem com pot eixir, però esperem que surtiga bé, com sempre. D'altra banda, des de la Unió de Comerços de Benicarló han indicat que aquest sector benicarlando està perfectament preparat per fer front a l'actual crisi econòmica. Pensem que sí, que dins del que hi ha, el comerç de Benicarló és un comerç dins de tota la crisi que hi ha, que anem superant a poc, estem preparats a més per a aquest tipus de problemes que puguen sorgir. Tot i això, els comerços de Benicarló reconeixen que aquesta situació econòmica no massa bona s'està deixant notar.